Llegiré uns quants poemes i la majoria són inèdits. El primer es titula Requesta. M'acosto a les paraules del misteri i el bruixot més maligne diu després. M'adreço al misteri dels cors adolescents i obscures guardianes em diuen després. M'endinjo entre bardisses a perverses geometries dels esperits de tots i bruixots i guardianes i pregoners després em diuen implacables, després. Afronto exànim blaves paradoxes de demanar perdó i bruixots, guardianes, pregoners i funcionaris exangües, compulsius enfollits, després xisclen, després. Deixo les mans al nus inextricable de viure amb dignitat i el bruixot i les guardianes i els pregoners i els funcionaris i dolces meuques poderoses em diuen després. Ordenats i serens aclareixen després. Busco refugi en l'única certesa d'haver matat i el bruixot i les guardianes i els pregoners i els funcionaris i les meuques i el jardiner del cementiri se m'hi peten de riure i entonen a capella aquest cànon assís. Després. I després, ai, després. Ara que ja no em queden preguntes si no són per fer riure. El bruixot de cor adolescent i les 1000 guardianes enfollides i els pregoners sense misteri i els funcionaris posats en evidència i les meuques penedides però no retirades i el jardiner del cementiri que plora de riure em diuen no hi ha després perquè tots som tu, perquè vius en nosaltres i nosaltres som vida al teu deliri de ser després un altre, millor i més fort més enllà de nosaltres. I si no ets ningú sense nosaltres, no hi ha després.